L'acord anunciat avui, que IB3 ja va avançar al juliol, suposa que l'illa recupera els vols directes amb la capital anglesa del novembre a l'abril amb dues connexions setmanals, els dimarts i dissabtes. El contracte rubricat entre EasyJet i la Fundació Foment del Turisme de Menorca obliga la companyia a mantenir la ruta durant 3 anys. A canvi, Menorca invertirà 450.000 euros per reforçar la promoció al Regne Unit. La llarga de 3 anys mos permet planificar i, per tant, és una dada importantíssima. Com bé s'ha dit, hi haurà una freqüència mínima de 2 vols d'anada i 2 de tornada setmanals. La colònia britànica Menorca veu amb bons ulls la represa de la ruta amb Londres en temporada baixa, però també voldrien que es connectés l'illa directament amb el centre i el nord del Regne Unit, d'on són la majoria de residents. L'any passat vam tenir greus problemes per anar a Anglaterra, molts problemes i molts doblers, que ara ho agafi EasyJet és genial, perquè podrem marxar de l'illa per Nadal. Està molt bé, però és una llàstima que no hi hagi una altra connexió amb el centre del Regne Unit. EasyJet no ho preveu de moment, però la ruta amb l'aeroport londinenc permetrà fer connexió amb molts més vols, també transoceànics. Ahora la conectividad que había era con el vuelo de Londres que tenía Monarch antes, entonces ahí sí que había una demanda y la idea era dar respuesta a esa demanda. Luego, pues en función de cómo vaya eso, pues podremos evaluar nuevas posibilidades, ¿no? Porque conecta a todos los menorquines con Londres, pero también con el resto de Europa gracias a la red que tenemos, pues desde Gatwick, que tenemos más de 100 y pico destinos, e incluso con gran parte del resto del mundo, ¿no? La nova ruta Menorca-Gatwick preveu transportar més de 18.000 passatgers aquesta temporada baixa, un 25% més dels que va dur Monarch en la darrera temporada abans de fer fallida.